Bé, bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a la sessió inicial de presentació dels recursos de catàleg de la Direcció de Relacions Internacionals per l'any 2025 a la Diputació de Barcelona. Des d'ara i fins d'aquí uns 20 minuts, aproximadament, en aquesta sala farem la presentació institucional i és l'explicació general inicial. Està configurada perquè hi accediu des d'un inici amb la càmera i el micròfon apagat. Mantingueu-los així, si us plau, pel bon funcionament de la sessió, donat un ampli quòrum que tenim a la sala. Recordeu igualment que aquestes sessions seran enregistrades. D'aquí 20 minuts, aproximadament, haureu d'escollir a quina de les dues sales voldreu anar per continuar amb les explicacions tècniques de cada oficina. Com sabeu, hi haurà dues sales, la sala de cooperació al desenvolupament i la sala d'Europa i estratègia internacional. Tindreu aquesta informació al xat per poder accedir més fàcilment. Disculpeu el retard en l'inici de la sessió per un imprevist aquest matí i a continuació donem la benvinguda a la diputada delegada per les Relacions Internacionals i Agenda 2030 de la Diputació de Barcelona, Maria Eugènia Gay, i li donem la paraula perquè ens doni la benvinguda. Molt bon dia a tots, benvinguts i benvingudes a aquesta sessió de la presentació i del que és el catàleg de serveis 2025. I és un any més un plaer retrobar-vos i, sobretot, doncs, des de l'àmbit de la Direcció de Relacions Internacionals de la Diputació de Barcelona, mostrar-vos el nostre agraïment pel vostre interès i que, després de tota la feina que s'ha estat fent al llarg d'aquestes setmanes, preparant doncs, el catàleg i, com sempre, treballant d'una manera incansable per tot el departament, per nosaltres doncs, és molt satisfactori poder-ho compartir. No vull començar sense agrair, a més, doncs, també a l'equip liderat per l'Antoni Montseny, la tasca que estan fent en l'àmbit internacional i no puc més que animar-vos a participar activament de totes les activitats que es fan i que es proposen, que s'organitzen, perquè, sens dubte, que és una gran oportunitat perquè els ens locals puguin obrir-se a l'exterior, puguin internacionalitzar la seva activitat i puguin també nutrir-se, enriquir-se de les experiències d'altres països, d'altres ciutats, que ens ajuden a reforçar-nos també a nosaltres com a comunitat. Ens trobem en aquests moments en el segon any de mandat i des de la corporació hem fet un esforç enorme per avançar en l'aprovació de la convocatòria, el que permetrà concedir els recursos més aviat i, per tant, facilitar l'execució dels projectes locals. Va ser justament el passat 28 de novembre que el ple de la Diputació va aprovar l'oferta del catàleg de serveis per a l'any 2025 amb una oferta global de 316 recursos, 115 econòmics, 124 tècnics i 77 de materials. També es va aprovar una dotació de 226 milions d'euros per a aquest exercici. Aquest import suposa precisament un increment dels 57,6 milions d'euros respecte a l'any anterior i que en percentatge és un 34% més. I, per tant, doncs, és un dels pressupostos, o és el pressupost inclús més elevat, de totes les edicions. També el que, doncs, d'alguna manera reflecteix és precisament aquest interès, aquesta vocació de poder impulsar tota l'activitat internacional i que aquesta redundi en benefici de tots els municipis. Aquests recursos integren les necessitats i propostes que ens heu anat traslladant des dels ens locals de la província. És molt important aquesta tasca d'escolta que s'ha fet inicial per poder prioritzar quins eren els recursos que més interessaven, que més, doncs, d'alguna manera enteníem que podien impulsar els municipis i que, per tant, doncs, aquest catàleg fos, en certa mesura, una eina útil que després doncs, pogués recollir els seus fruits per part de tots vosaltres. A la vegada s'alineen estratègicament amb l'Agenda 2030 de Nacions Unides. Han de ser la nostra prioritat, el nostre marc d'actuació. Ens han de guiar en tots els nostres ajuntaments a dur a terme aquest compliment d'aquests drets fonamentals i d'aquests valors i metes que estableix la pròpia agenda, no? I sobretot doncs, per poder també que sigui doncs, el nostre far, la nostra guia per les agendes urbanes i rurals per a la consecució de territoris resilients, integradors, però també sostenibles, igualitaris, equitatius, integradors, no? I jo crec que han de ser uns principis que ens han d'inspirar en el nostre dia a dia. Aquest any també hem realitzat una revisió en profunditat del catàleg, tenint en compte els resultats del sistema de qualitat i s'han reduït i redissenyat el nombre de recursos, mantenint totes les línies i sobretot també mantenint tot el suport i la innovació en la prestació dels serveis. Volem que el catàleg segueixi sent una eina fonamental per acompanyar-vos en la prestació d'uns serveis públics de qualitat dels quals en pugui gaudir el conjunt de la ciutadania de la província de Barcelona amb independència del municipi on visc, independentment d'on ell estigui doncs, desenvolupant la seva vida personal, familiar i professional. Vull també aprofitar
aquesta trobada anual, com és la presentació de l'oferta de recursos del catàleg de serveis, per anunciar-vos que aquests darrers mesos hem estat treballant en les orientacions estratègiques de la Direcció de Relacions Internacionals per al període 2024-2027. Sabeu que em vaig incorporar recentment en aquesta responsabilitat i hem intentat doncs, donar-li un impuls també amb tot l'equip per poder doncs, fer unes línies que encaixin amb el perfil de tots els ajuntaments, no? Independentment del seu tamany i de les seves ambicions. Properament us el podrem compartir i serà per nosaltres doncs, un plaer fer-vos novament la presentació i veure també en quins punts us podem ser d'interès i d'ajuda. A ningú de nosaltres se'ns escapa que vivim en un món en transició on molts dels paradigmes que donaven per suposats ara són qüestionats, on la incertesa també és un element constant. Un món marcat per l'emergència climàtica. Hem estat testimonis d'una de les majors tragèdies que hem viscut en el nostre país, però certament, tot i els esforços que hi posem, tot serà poc i, per tant, aquí ens hem de recolzar en les línies en les que Europa també va avançant. Perquè, malgrat els esforços que hi estem posant, els avenços econòmics i socials en aquests moments doncs, no es noten, no es palpen i, paral·lel també amb aquest esclat de conflictes, de populismes de tot tipus i els passos enrere en qüestions de gènere que amenacen la convivència, ens interpel·len a ser conscients de la importància de treballar d'una manera molt més unida, en constància, per fomentar la tolerància arreu del món. No? I, per tant, doncs, ja no només començant pels nostres municipis i barris, que és on precisament on comencen a exercir-se i els drets humans, els llocs que tenim més a prop de casa nostra, sinó que des d'aquests petits barris i municipis doncs, que siguem capaços d'entendre que la pau en el món doncs, té un objectiu molt prioritari i que s'ha de treballar. Jo estic convençuda que aquestes orientacions estratègiques us ajudaran, ens ajudaran precisament a desenvolupar iniciatives que responguin millor als reptes que planteja la situació mundial en la que ens trobem i a les necessitats del nostre territori. I posant en el centre de la nostra acció internacional, precisament, com us deia, els municipis de la nostra demarcació. També vull comentar-vos que aquestes orientacions neixen amb una clara vocació de contribuir a posicionar el nostre territori. No hem d'oblidar que nosaltres tenim com a prioritari l'impulsar el nostre territori, prioritzar-lo i incidir en aquelles polítiques europees i agendes internacionals que condicionen les nostres polítiques públiques i locals. Així també com apropar la ciutadania a la realitat europea i internacional. Entenem la nostra acció internacional com un instrument que és important i necessari per contribuir a assolir les aspiracions i reptes del nostre territori, acompanyant els municipis de la província en l'actual context global, canviant i facilitant-vos la localització de les agendes, l'establiment de col·laboracions internacionals i l'intercanvi de bones pràctiques i millorant les vostres polítiques. En aquests mesos que porto al capdavant de les relacions internacionals, he estat conscient de la important xarxa que té la Diputació de Barcelona a nivell internacional i com nosaltres podem utilitzar-la per redundar en benefici dels vostres municipis. Com us podem fer acostar aquesta xarxa als vostres municipis perquè també pugueu utilitzar aquests contactes que tenim a nivell internacional. En aquest sentit, en l'àmbit europeu, ens trobem davant d'un Parlament Europeu i una Comissió Europea que estrenen mandat. Després de les eleccions del passat mes de juny, amb un equilibri de forces difícil que probablement condicionarà també l'agenda europea dels propers anys. Pel que fa a la Diputació de Barcelona, doncs posarem èmfasi en la importància de seguir reforçant la participació local a les polítiques europees, de la mà, òbviament, de la nostra oficina de Brussel·les, amb la que vau tenir alguns de vosaltres ocasió de visitar, jo crec que era el mes de setembre, que vam poder fer aquella visita tan profitosa, coneixent l'oficina, coneixent també i estrenyent els vincles amb la Comissió Europea i també doncs, tenint en compte quines seran les orientacions polítiques d'aquesta nova etapa que està liderant von der Leyen a Europa. No? Sabem, i ella mateixa es refereix, a la importància de seguir treballant sobretot amb els i les electes locals en qüestions com la participació ciutadana en el projecte europeu. Ens consta que ells prioritzaran, no?, el paper dels ens locals, el paper que els electes i les electes tenim que desenvolupar en aquest nou escenari i
tenen clar que volen prioritzar el paper de les ciutats en el desenvolupament de les polítiques europees. Per tant, hem d'aprofitar aquesta conjuntura que es presenta en aquests moments a Europa, en què ha fet una reorientació de les seves polítiques, tornant a posar a les ciutats en el centre. Algo que nosaltres hem d'aprofitar i hem de marcar tendència des d'una província com és la de Barcelona, que gaudeix d'una força, d'una dinamització extraordinària i d'un, diguéssim, posicionament econòmic capdalt ja no només en el marc de Catalunya, sinó també d'Espanya i europeu. Per tant, en aquest marc voldria destacar que la Diputació de Barcelona, que és sòcia coordinadora de la xarxa europea d'electes locals i que compta amb la participació d'una trentena de municipis, tindrà un paper rellevant. Us animo a tots aquells que encara no participeu d'aquesta xarxa, doncs que us hi sumeu i que us encoratgeu a participar activament d'aquest projecte que recollirà els seus fruits. En les polítiques públiques de cooperació al desenvolupament, també la Diputació de Barcelona continua amb el seu compromís del 07, en gran mesura dins del catàleg de serveis, i, per tant, reitero, no?, el nostre compromís amb una política transversal, feminista, que incorpora l'enfocament de la coherència de polítiques del desenvolupament i que seguirà compromesa precisament amb la cooperació internacional. A la vegada, també, com us deia, és necessari no deixar ningú enrere, com recollia l'Agenda 2030, i per tant aquí també seguirem treballant en com incidir des del municipalisme en aquests reptes globals que tenim com a país. L'any 2025 és un any que arriba amb molts desafiaments, però també amb l'esperança de la resolució d'uns conflictes que ja fa massa temps que duren i que donava la sensació que havien de ser més temporals. Ens estem referint a la guerra d'Ucraïna, que tots sabeu com vam cooperar en el seu moment acollint a tots els desplaçats ucraïnesos en el nostre territori, en la nostra província de Barcelona. Aquí agrair-vos novament tota la tasca que vau desenvolupar des dels municipis per donar cabuda i estendre la mà a acollir a totes aquestes persones desplaçades, però també tenim encara obert el conflicte d'Orient Mitjà i, per tant, doncs, hem d'anar veient com es resolen, com es van afrontant i quin paper doncs, podem anar seguint jugant nosaltres per poder sumar en la mesura del possible. No? Tenim molta feina per endavant, ja que l'auge dels populismes i de l'extrema dreta a diversos països del món està sent molt exagerada i la Unió Europea s'ha d'erigir com un autèntic defensor de la democràcia, de l'estat de dret, com un autèntic defensor del dret a la veritat i no deixar-se portar per aquests discursos d'enaltiment a l'odi i, per tant, doncs, jugar les nostres, amb les nostres armes doncs, a combatre aquesta terrible xacra com és precisament aquesta, diguéssim, divulgació de l'odi. No? I, per tant, doncs, aquí també crec que és interessant que des del Departament Internacional trobem un espai per poder contribuir en aquesta mesura. No? Com us deia, i sense ja tampoc ànim d'allargar-me més, perquè crec que és important que conegueu el catàleg, no? Crec que podem assenyalar que, en resum, doncs, aquest catàleg de recursos de la Direcció de Relacions Internacionals pretén ajudar-vos a donar les respostes als vostres reptes amb uns recursos tant econòmics com tècnics i materials que us permetran orientar la vostra acció internacional. Participar en projectes europeus, conèixer-los de primera mà, acostar-vos-los i dur a terme les polítiques de cooperació i desenvolupament d'una forma alineada també amb la vostra estratègia municipal. Així que, sense ja més preàmbuls, novament felicitar l'equip de Relacions Internacionals que està fent una tasca encomiable. Agrair-vos a vosaltres la participació, encoratjar-vos a també tenir una participació més activa. Us anuncio també que tenim com a projecte pioner, estem elaborant un stage a Brussel·les per a electes durant uns 3-4 dies per poder-vos acostar d'una manera molt directa doncs, a les institucions europees i a la feina que s'està fent a Europa i que breument i en els propers mesos doncs, us anirem informant o inclús setmanes perquè us pugueu bloquejar les vostres agendes i pugueu participar d'una manera activa en aquest stage, en aquesta estada que farem durant 3 o 4 dies en funció de, una mica doncs, de l'agenda que puguem tancar a nivell europeu, però perquè també pugueu conèixer de primera mà com funcionen les institucions europees i com ens poden ajudar en el dia a dia de la nostra acció municipal pels nostres municipis i com pot redundar en benefici dels nostres veïns i veïnes. Moltíssimes gràcies i us desitjo una exitosa jornada. Moltes gràcies, diputada. Donem ara la paraula al director de Relacions Internacionals, Antoni Montseny, que farà l'explicació tècnica. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, Eugènia. Realment ha sigut tot una lliçó del que volem fer i del que pretenem fer i, per tant, agrair-te totes les teves paraules. Dit això, benvinguts i benvolgudes. La meva intervenció serà breu. Doncs, com s'ha dit, després hi haurà dues sales diferenciades en funció de cada una de les oficines. La primera intervenció és per presentar-vos el conjunt de l'oferta de suport de relacions internacionals que inclou el catàleg de servei per aquest any 2025 i les seves principals novetats. Les qüestions més pràctiques, com he dit, doncs, estaran tractades a nivell, diguem-ne, de cada una de les oficines. En primer lloc, el que voldria destacar és que el catàleg de serveis és l'instrument corporatiu prioritari per impulsar la missió de les relacions internacionals i d'aquesta direcció. Aquesta missió no és ni més ni menys que la d'acompanyar, reforçar, consolidar i potenciar l'acció internacional dels governs locals de la província de Barcelona com un mitjà per a contribuir al desenvolupament sostenible i equitatiu, oferint suport econòmic, tècnic, institucional, a les polítiques públiques internacionals del món local. Les principals novetats en relació al catàleg del 2024 són una compactació de l'oferta, reordenant-la per aconseguir un catàleg més sostenible i eficient. Val a dir que aquesta compactació en cap cas comporta la descatalogació de serveis que venien prestant, sinó la seva compactació i la integració amb d'altres, com després us explicarem amb més detall. També hem de destacar l'avançament de la convocatòria amb la voluntat d'alinear el catàleg amb el cicle pressupostari i d'execució dels projectes del territori. En aquest sentit, la convocatòria es va aprovar el passat 28 de novembre de 2024 i el termini de sol·licitud doncs, ja està en verd. No? En aquesta diapositiva trobareu la totalitat dels recursos que la Direcció de Relacions Internacionals ofereix en aquesta convocatòria i les diferents tipologies. En total, són 13 recursos de diferent tipologia que tenen com a objectiu impulsar les polítiques vinculades a l'acció internacional dels governs locals, tant en l'àmbit europeu, de la internacionalització i de la cooperació en desenvolupament, tal com ens ha comentat la nostra diputada. Anant més al detall, per part de l'Oficina d'Europa i Estratègia Internacional, el que oferirem seran dos recursos econòmics, dos recursos tècnics i un de material. El recurs econòmic, projectes europeus i divulgació europea surt de la compactació de dos recursos de l'any anterior, del 2024, i el recurs de l'Estratègia Internacional d'Àrees Locals és el que es manté íntegrament també per aquest proper any. Pel que fa als recursos tècnics, també s'han compactat i tenim un recurs pels espais de treball en l'àmbit europeu i internacional i un altre espai pels assessoraments tècnics, tant pels programes europeus com també per programes que es puguin desenvolupar dintre del marc d'una estratègia internacional del municipi. Finalment, el recurs material el que agrupa és tots els instruments i eines que tenim i que portem a terme per tal d'apropar els municipis a Europa. A l'Oficina de Cooperació del suport es canalitzarà mitjançant 4 recursos econòmics, 2 tècnics i 2 materials. En aquest sentit, es mantenen els canvis en els 4 recursos econòmics, les actuacions en l'àmbit de l'educació per a la ciutadania global, plans d'educació per a la ciutadania global, plans directors de cooperació al desenvolupament i projectes de cooperació al desenvolupament. I pel que fa als tècnics, destacar que l'oferta que venim desplegant fins ara també l'hem compactat i passem de 4 recursos tècnics a 2. Crearem els espais de treball, o mantindrem, perdó, millor dit, els espais de treball en matèria de cooperació al desenvolupament, que inclouríem els 2 espais temàtics de planificació estratègica i educació per a la ciutadania global, i per altra, tindríem l'altre recurs tècnic, que seria l'assessorament en l'àmbit de la cooperació i desenvolupament, que inclouria el recurs de la identificació d'orientacions estratègiques, que fins ara era un recurs separat. I finalment, com a recursos materials de l'oferta, tenim, diguem-ne, 2 tipus de recursos, amb novetats que més endavant presentarem. Un, que serà tota la campanya i totes les accions i activitats que es portaran a terme al voltant del que nosaltres anomenem la campanya Dones que Transformen, i després, específicament, ja la part ja més expositiva d'aquest espai de Dones que Transformen.
Tot això el que vol dir és que tenim una dotació pel conjunt de 19 recursos de 2.155.252 euros i en aquests moments complicats a nivell global cal ara més que mai doncs, continuar a reforçar les polítiques locals tant les de recursos. I és per això que destinem aquest important pressupost en aquesta convocatòria. Per finalitzar, aquí trobareu la proposta de calendari de la convocatòria. Quan heu de presentar les propostes? El termini per recursos econòmics és el 30 de gener, per recursos tècnics i materials és el 31 d'octubre. Quan sabrem el resultat de la convocatòria? Doncs al cap de 3 mesos, a partir de l'endemà del termini de la sol·licitud. Això fa que pels recursos econòmics i pels recursos tècnics aquest termini serà entre 3 i 5 mesos de sol·licitud. I el període d'execució podrà ser o bé anual o plurianual en funció del recurs, així com el tràmit de justificació que més endavant us ho detallaran en cada una de les oficines. Així doncs, esperem que puguem treballar i presentar bones propostes i que en aquest període que comença ara trobareu l'equip tècnic de la direcció a la vostra disposició per orientar-vos i resoldre tots aquells dubtes que en el decurs de les properes setmanes s'us puguin plantejar o s'us puguin acordar o que ens trobem. No? Així doncs, el que fem ara doncs, és convidar-vos a les sessions que es faran seguidament per cada una de les oficines de forma simultània, doncs, com hem dit, es presentarà tot el detall de recursos i podreu plantejar totes les qüestions i temes que considereu oportunes. El xat que està posat, sí, està posat ja, que veureu els enllaços de cada sessió. Dit això, doncs, moltes gràcies i encoratjar-vos per poder fer aquesta feina que entre tots plegats doncs, volem, que és el d'internacionalitzar els nostres municipis. Moltes gràcies. Oh.